S'han de veure totes ja fetes. Vinga, va, aneu fent-les, sisplau, vinga. Vinga, rodones, si pot ser. Cap allà, no, set, vinga, va, anem fent-les, construint, sisplau, la rodona. La dansa més bonica del món. De moment, però continuarem de rotllana. Perquè ara anirem a aixafar raïms. Heu aixafat raïms alguna vegada? Heu aixafat raïms alguna vegada? No! Que aixequi la mà el que ha aixafat raïms. Vinga, va, mans amunt els que han aixafat raïms. Vinga, va, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, n'hi ha bastants, eh? Doncs ara ho farem tots, ara ho farem tots. Amb els peus anirem fent xip-xap, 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 xip-xap. Moment, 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 moment. Això de xip-xap heu de dir vosaltres, eh? Vinga, va, un, dos, tres, va. Xip! No sento res, no sento res. No tindria sentit, un moment, un moment. Tots a l'hora, va, tots a l'hora. Va, un, dos, tres. Xip! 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 Perfecte, llavors en un moment de la cançó jo diré, faré així. Però ho heu de fer vosaltres, eh? Vinga, va. Aviam, provem-ho. No, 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 no se sent. Un, dos, tres. Més, va. Va, ara les dues coses. Xip-xap i brrrr. Vinga, va. Un, dos, tres, va. Xip-xap. Perfecte! Doncs ara agafem-nos les mans. Perquè començarem primer rodant, i després xitxar, i després brrrr. Ui, quantes coses. I a més ho farem amb una dansa, amb cançó. Ai, ui. Ojo, eh? Anem rodant en ritme de la música. Hey, hem de fer. Ei, Boguie Boguie. Ei, ja provem-ho tots, vinga, va. No, no, no. Ei, Boguie Boguie.
teva. Un, dos, tres. El ei una mica més fort, va. Ei, Boguie Boguie. Una mica més. Ei, Boguie Boguie.